City of the Future és el títol de la quarta edició de l'Erasmus Intensive Program. Aquest girarà al voltant de les Smart Cities. Wynn Bruin i Petri Laintinen, professors de les universitats de Bèlgica i Finlàndia, han visitat el Tecnocampus amb intenció de participar a la seva organització. El Tecnocampus acollirà uns 35 alumnes i 10 professors. Durant una setmana estudiaran a distància, mentre que la segona realitzaran les classes al centre. Aquesta és la continuació de les anteriors edicions organitzades a Finlàndia, Bèlgica i Alemanya, realitzades amb gran èxit, on van participar un gran nombre d'alumnes i professors del Tecnocampus.